Bon dia. Aquest quiosc du tancat des del maig de l'any 2015. Era un bar en règim de concessió municipal, però el seu gerent duia 4 anys sense pagar el cànon de 60.000 euros anuals. Arribat el deute a 270.000 euros, l'Ajuntament es va veure obligat a tancar-lo. Ara l'equip de govern està redactant unes noves bases per treure a concurs el bar, però la Comissió de Patrimoni ha recomanat prescindir d'aquest edifici, tirar-lo baix, perquè diu que perjudica arquitectònicament la plaça del Born i tot el seu entorn senyorial. Han escogido el casi casi, no digo el epicentro, pero prácticamente el epicentro de esta monumental plaza, donde se hallan los edificios tan emblemáticos como los que tenemos aquí delante, la Casa Salort, el Palau del Conde, el propio obelisco. En aquests moments, l'equip de govern de Ciutadella està estudiant la sortida a aquest edifici, el qual està cada any més deteriorat. L'única formació política que ho té clar és el PSOE, que vol que continuï sent un bar en concessió perquè suposa uns ingressos per l'Ajuntament. En canvi, el PSM vol que es tiri baix, tal com recomana la Comissió de Patrimoni. Gent per Ciutadella encara no s'ha pronunciat i el PP, l'oposició, vol que es converteixi en una oficina d'informació turística. Al carrer hem pogut constatar que les opinions també són de tot color. Si està tancant, no n'hi ha moviment. I es té que... Un poc de vida. Si no, no corren els duros. L'imperi es borna tant nit. S'ha pogut de barros. Però que també és competència de l'Ajuntament. Fa lleig la plaça. Una plaça neogòtica com això queda molt lleig. Hombre, si no s'utilitza, que lo tiren. Pero si tienen que dar un servicio, el kiosco estaba muy bien, porque en verano eso coge mucha gente, hay que separar mucha gente mayor a tomar el cafelito.